Per mi la pintura ara mateix és una necessitat. És un estat de benestar, una tria que he fet, he deixat tot el que feia per dedicar-me a això i per mi ara mateix és l'equivalent de la felicitat. El meu avi era pintor i sempre, des de que era petita a la falda del meu avi, vaig aprendre a dibuixar el més figuratiu fins a tot tipus de cares, paisatges, personatges, de tot. I vaig aprendre a fer anar el pinzell i fer anar l'aquarela per mi sempre ha estat una afició, però hi va haver-hi un moment en què aquesta afició em va deixar de ser-ho per voler-se convertir en alguna cosa més. I la meva feina va deixar de convertir-se en la meva feina per passar a ser la meva afició, perquè també he disfrutat molt fent el que feia, jo sóc filòloga de professió. I aleshores aquest canvi va començar a partir de l'any 2000, quan vaig començar a muntar el taller i a voler provar fins on podia arribar mostrant el meu art i i fent les primeres exposicions. La pintura, perquè era el que havia, el havia fet des de, des de molt petita, i sobretot el dibuix i la pintura, però el gravat perquè em va despertar curiositat i també hi vaig anar a parar una mica sense saber què anava a buscar i al descobrir-lo doncs, també em vaig sentir atreta per al gravat i continuo fent-ne encara que, que poquet, perquè sóc molt impacient, la immediatesa em pot, i aleshores la pintura em dona aquesta immediatesa que, que no em dona el gravat i altres, i altres tècniques més elaborades, potser. No? La tinta queda traspassada com si fos un segell. Serenitat no m'aporta estrès com m'aportava la feina que tenia, i sobretot el sentir que estic fent una cosa que m'agrada i amb la qual disfruto i que no tinc tantes coses pendents a la meva vida. Això era un tema pendent que estic resolent. Era un projecte que, que l'havia de fer i no podia esperar a jubilar-me per fer-lo. Creia que hi havia arribat el moment i aleshores eh, tota una sèrie d'esdeveniments de, van provocar que pogués, eh, pogués decantar la balança i sabia també que si no anava bé podia, podia tornar al que feia però la veritat és que no he tirat la tovallola i encara no, i no la penso tirar. A Galeries a Barcelona, la Galeria Setba, per exemple, que és la plaça Reial, la Galeria B.O., que és la versió original, que és el Consell de Cent, i darrerament la, la que més he disfrutat és l'exposició a Pequín, aquesta exposició és del col·lectiu 5 5. En aquests moments eh, estic treballant en la col·lectiva 5 més5, obra contemporània sobre paper. Som cinc artistes catalanes i cinc artistes xineses. L'exposició es va inaugurar a la galeria Setva a Barcelona eh, per als vols del Dia de la dona. El paper va començar eh, eh, a Orient i és des d'Orient que va venir cap a nosaltres i per tant aquest interès per unir les dues cultures amb aquest suport era molt interessant per a nosaltres. Totes les artistes tenim en comú una mica aquesta, aquest art que deixa el figurativisme per anar cap a l'avantguarda però sense trencar amb la tradició. És un art d'alguna manera molt delicat sobretot perquè el suport així ho, ho mereix però també és un art eh, trencador, un art que pretén ser eh, una mica més avantguardista que, que no ha relat a la tradició. La flor de pell neix a partir de la sensibilitat després d'una època en què l'obra que jo vaig fer era de format més gran i reuneix obres d'un format molt més reduït i a més a més la incorporació del gravat en un format que ja no és només la planxa o l'edició sinó un format que és el de la pedra en contrast a la fragilitat del paper en contrast amb la duresa de les pedres era una mica la idea d'aquesta sèrie Flor de pell que va néixer Uh, com això, com, com la dualitat entre el yin i el yang, doncs la dualitat entre la fragilitat i la duresa, entre el ple i el buit, entre el blanc i el negre. Ui, aquest viatge ha estat un abans i un després. I professionalment ha marcat eh, uh, un abans i un després. Un saber que la teva obra funciona fora d'aquí, un saber que la teva obra, eh, uh, o que hi ha interès en el, en el que s'està fent fora d'aquí, i en un mercat eh, emergent que el que vol és descobrir eh, obra diferent del que del castellà allà i per mi un mercat molt interessant.